Dimarts 22 de maig, el casal de Vista Vitorells va celebrar el seu 23è aniversari. L'acte va tenir lloc a la nau cultural de Vitorells i es va iniciar amb un dinar per a tots els assistents. Aquest dinar, amb aquests actes, el 23 aniversari del casal Rovis, casa nostra, de Vitorells, a la nostra estimada vila, i són molts anys per les entitats més estimades de la nostra vila de Vitorells, tant de bo doncs, se'n facin moltíssim més endavant. O sigui, ara tenim el passat, el present és evident que el veiem, aquest no cal explicar-lo, i per tant convençuda que amb l'empenta doncs, en un futur espai. Al finalitzar el dinar, el casal d'avis i l'MD van obsequiar aquells que han complert 90 anys. Aquest any tenim entre nosaltres tres persones que han arribat a 90 anys. Som Maria Calatayud, que la tenim però està a casa seva. Joaquim Lloberes i Càndida Casabona, que volem fer objecte d'una manera especial de la nostra estimació. Aquest any també han rebut un obsequi tots aquells que són del signe Taure. També celebrem l'aniversari de tots els nascuts sota el signe Taure. I aprofitarem per donar els premis als guanyadors d'aquests Jocs de Primavera. Ja veieu com aprofitem l'ocasió per fer moltes coses. Finalment s'han repartit els premis dels campionats d'escacs, petanca, canasta, dominó i billar.